A Terrassa hi ha una plaça tendra, ximple i decadent, una plaça amb força traça per a pilotar la gent, estratègica se'ns planta al vell mig d'un cau d'humans i amb anàrquica carpanta va cruspint-se els vianants. Quan al vespre estén els braços i el rei sol se l'endú el vent, centenars de colzinassos omplen bancs i paviment i una boira de paraules i fumera vegetal ens guarneix les velles aules de l'escola campanera de l'asfalt. Un vell bar taquicàrdic bombeja manyac, una sang que germana el conyac amb el pastís i fabrica anticossos d'anís. El priorat fa petar-la amb el rom i un tallat i rumbegen cambrers i clients per uns espais inexistents. A Terrassa hi ha una plaça, ja ho he dit fa pocs moments, una plaça que traspassa la raó i els arguments, esquitxada d'ulls de noia, pel damunt i pels costats, esdevé una immensa toia de colors insospitats, caçadores endolades i barregen insolents, amb barbasses arrissades i mugrons inconsistents, mentre un eco de campana converteix de sobte nau la potent veu bertriana que ens arriba de la torre del palau. Sota el sol veureu iaios xerrant a plaret, mentre expertes en l'art del ganxet van vigilant que no es foti de nassos l'infant i quasi a frec una església perdona el renec prodigat per l'auser dels terrats d'uns pixavins enjugassats. Si passeu per una plaça del Vallès Occidental i veieu que amb poca traça recolzada en un fanal s'alça encara la presència poca solta i d'ull ferreny de la meva adolescència marginada a cops de seny, feu plegats una cervesa i parleu del temps que fuig, dispareu a la tristesa fins cremar el darrer cartutx i com qui no vol la cosa compartiu un somni d'or que a ningú no li fa nosa, una plaça intransferible al fons del cor. Una plaça intransferible al fons del cor.